Al manco, 52 palestins han mort durant les protestes contra la inauguració de l'ambaixada dels Estats Units a Jerusalem. L'exèrcit israelià ha obert foc contra els manifestants que s'han concentrat a diferents punts de la frontera a la Franja de Gaza. Hi ha també més de 1.500 ferits. L'ONU ha instat Israel a aturar els atacs indiscriminats contra els palestins. Però des de l'exèrcit israelià acusen el moviment islamista Hamas d'instigar la violència a Gaza aprofitant-se de les masses. La d'avui és la jornada més cruenta d'ençà del passat 30 de març, quan va començar la gran marxa de retorn dels palestins.